Molts m'heu estat preguntant on he estat aquestes vacances, si havia estat alguna d'aquestes platges on no hi ha ni un sol centímetre quadrat on posar la tovallola i que total tampoc t'emportes la sombrilla perquè si et poses molt a prop d'algú ja et tocarà una mica l'ombra i oiga, que ni tan mal. No, no he estat a una d'aquestes platges perquè jo sóc molt més de muntanya, així que vaig anar al Prepirineu i mentre em banyava en un gorg, bueno, aviam, qui diu banyar diu que hi vaig ficar un peu per refrescar-me, perquè els rius estan freds. Fredíssims. Si us heu banyat mai en un riu, ho sabreu això. La qüestió, que mentre m'estava remullant el peu a dintre l'aigua vaig dir-me... Ai, mar! Aquesta aigua està bona? Està controlat tot això? I el més important, ho podem saber. Total, que em vaig posar a investigar. I sorpresa! La Generalitat té publicades totes aquestes dades. Així que avui us parlaré del dret d'accés a la informació pública. Es va publicar la llei 19-2014, més coneguda com Llei de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern. Què diu així? La llei determina d'una manera molt àmplia els diversos continguts de l'obligació de transparència. En resum, que el govern vol millorar la seva relació amb la ciutadania. Com? Posar wifi gratis a les cases? No, ja ens agradaria. Sent més transparent en la seva activitat, publicant de manera activa la informació que genera i garantint el dret d'accés a la informació pública. I us preguntaré, Mar, què vol dir tenir dret d'accés a la informació pública? Fàcil, que tenim dret a saber. Anem per parts. La GENE crea una informació per cada activitat que genera, com per exemple, analitzar la qualitat de l'aigua. Aquests estudis els paguem entre tots, amb els impostos. Em seguiu, oi? I vaig pensar, home, ja que paguem, potser tindríem dret a saber-los, no? Doncs així és, tenim dret a accedir-hi. Tots aquests estudis i aquestes informacions estan publicats al portal web de transparència. I per les que volem aprofundir més, algunes d'aquestes informacions estan en format obert. Per tant, podem editar arxius, fer PDFs, comparatives, gràfiques, Excels, PowerPoints, informes, i tenim un munt de coses per fer! Catalans i catalanes, tenim un munt d'informació a les nostres mans! Que podem saber els sous dels alts càrrecs, els pressupostos dels municipis desglossats per temes, si la Generalitat ha venut o no els seus patrimonis. I em direu, Mar, i tot això ja està publicat? Doncs no. Tot i que la gent està obrint molta informació pública, no es publica tot, perquè dic jo que hi ha 36 comarques, no, n'hi ha més. I tots els ajuntaments, les escoles, les universitats, els teatres, les institucions públiques, els organismes, les diputacions, si poses totes aquelles dades... Però keep calm, perquè si hi ha alguna informació que no està publicada, si tens més de 16 anys pots fer una sol·licitud d'accés a la informació pública i en menys de 2 mesos la GENE t'ha respost. Fàcil? Sí, fàcil! La pots fer o via telemàtica o via presencial. A més us deixaré un tutorial de com fer-la en aquest link. I per què serveix tot això? Doncs perquè les investigadores i les periodistes de dades, aquí com la Menda, puguem realitzar la nostra feina. Ei, però sobretot, perquè puguem estar informades, perquè no ens enganyin! ¡Que nos embauquen, hombre! ¡Que nos embauquen! ¡Que nos engañen! ¡Eso no me gusta nada! Que es pot ser millennial, però no es pot anar desinformat per la vida! ¡Que s'han de saber les coses! Que si som ciutadanes informades podem fer sentir més i millor la nostra veu. Així que... a informar-se. Au, adiós.